Aquest és un registre de liberacions, un llibre d'actes del Consell de Cent. Aquí diu, dissabte a 30 del mes de novembre del gloriós apòstol... L'Arxiu Històric de Barcelona obre les portes aquest dijous dia 19 de juny coincidint amb la Diada de Corpus. La visita guiada permetrà conèixer un dels dipòsits i contemplar una mostra dels documents que s'hi conserven. Aquests rotllos, per exemple, això són planos històrics de la ciutat de Barcelona de gran format. Sí, això són menús. Truita paisana, una pesseta. Truita de xampinyons, una pesseta. I aquí podem veure una mostra d'una baralla. L'objectiu fonamental, obrir l'arxiu a la ciutadania. Podem dir que és el testimoni històric de la ciutat. El que hem de destacar més és la documentació municipal, és a dir, la documentació generada pel govern i l'administració de la ciutat, fonamentalment els documents de l'època del Consell de Cent, des del segle XIII fins a començaments del segle XVIII. La visita lliure permetrà recórrer la planta noble i les sales Massana i Dalmases, que conserva una llibreria de fusta tallada que està datada l'any 1699.